Tot recordem, eh, el govern del PSOE estava governant el senyor Zapatero amb aliança amb el Partit Popular un mes d'agost, amb nocturnitat i l'abusiva, va aprovar la reforma de la Constitució sí, però... per posar límit al dèficit públic, cosa que no portava en el programa el senyor Zapatero. Vull dir que però era... el que era